I Unió de Pagesos, per la seva part, fa front comú amb els caçadors i reclamen una aposta ferma de l'administració amb aportació econòmica suficient que permeti dissenyar un pla d'actuació per frenar el creixement sostingut de la població de senglars. La temporada de caça de senglars ha començat, com dèiem, ara al setembre i s'allarga fins al mes de març, després d'una amenaça de vaga que finalment fa uns dies s'ha desconvocat. El mal que fan els conreus als senglars és cada vegada, com hem vist, més evident, ja sigui en la verema, en arbres fruiters o en cereals. L'últim acord al que ha arribat el Departament d'Acció Climàtica i Caçadors és que les caceres de senglars s'hauran de comunicar quan es facin en espais públics, però no caldrà en les àrees forestals privades on ja compten amb l'acord dels propietaris i que representen el 80% del país. També sancionarà les persones que aturin una batuda planificada sense causa justificada pel perjudici que suposa no poder dur-la a terme. Es calcula que a Catalunya hi ha al voltant de 200.000 senglars. S'han convertit, segons Unió de Pagesos, en una plaga que cal limitar per la desaparició del seu depredador natural, el llop. Els pagesos demanen també que la Generalitat declari l'emergència cinegètica per sobrepoblació de senglars sempre que sigui necessari. Els pagesos apunten a les batudes com a substitut més eficaç, juntament amb trampes i amb la formació també d'agents especialitzats que complementin la tasca de localització i batudes d'exemplars. Un grup especial de captura d'animals que siguin gent especialitzada per això. O sigui, allà hi ha problemes que es pugui actuar juntament amb els caçadors, els pagesos. Això nosaltres ja fa 8 o 9 anys que ho reclamem i fins ara sembla que se'ls ha encès la llum i allò es veuen de què és la fórmula per poder treballar bé. Nosaltres no parlem d'extermini d'aquesta població. Nosaltres sempre parlem d'equilibri. Sempre hem estat convivint els pagesos amb la fauna salvatge. Però el que no pot ser és aquest excés que hi ha ara.